Avui comencem l'Estic des de la plaça Mercadal, el centre del comerç de Reus durant segles i que per un dia esdevé la llibreria més gran de la ciutat. Demà és Sant Jordi i és per això que us volem parlar de les novetats que surten al mercat per aquesta diada. Les parades de tot arreu ofereixen els darrers bestsellers, els clàssics de sempre, però a nosaltres el que ens interessa són els llibres que ens resulten més pròxims. Així que parlem amb Barola, Cossetània i l'editorial de l'ORB perquè ens expliquin què presentaran per aquesta jornada. Pel que fa als autors locals, parlem amb Rosa Pagès, que amb la seva darrera novel·la ens parla d'un Reus de finals de segle XIX i principis del XX, a través d'una història coral en què hi té molta importància tant el modernisme arquitectònic com el modernisme cultural. Comença i acaba l'abril. Segurament, el món editorial és l'únic que es regeix per un calendari tan particular marcat per una festivitat com la Diada de Sant Jordi. Si la Festa del Llibre es celebrava la primera meitat del segle XX, el dia 7 d'octubre per eliminar estocs cara al Nadal, ara el Sant Jordi és el dia de les novetats. D'assaig, jo destacaria el llibre de la Simone de Beauvoir, que és un llibre molt interessant de la seva biografia, i dels altres destacaria El claustre de la catedral, que és un llibre molt interessant perquè explica els capitells del claustre de la catedral de Tarragona, és força interessant, i sobretot destacar el llibre de l'Eudald Carbonell i del David Soler, que és Tocats del bolet, que és un llibre que jo el recomano moltíssim perquè és més, molt més que un llibre de cuina. No? En quant a ficció, doncs, nosaltres sempre toquem, o provem de tocar una mica tots els gèneres perquè al ser una editorial local creiem important mostrar una miqueta el que s'està fent aquí. En aquest sentit, no? Per això m'he tratat la primera novel·la de la Tecla Martorell, crec que és una bona novel·la, està centrada a Tarragona, per tant és una novel·la d'una autora tarragonina i que parla de Tarragona. No? Propostes i més propostes editorials. Ara, el complicat serà triar.